Bé, aquest és un altre vídeo d'una altra forma, un altre sistema per fer funcionar Jamulus. Aquest és el que realment utilitzo jo sempre. El faig anar junt amb un seqüenciador gratuït que es diu Reaper. Aquí tenim el seqüenciador. Encara que sembli molt complexa, aquest tipus de setup, aquest tipus de preparació de pistes i tot, es pot gravar i us la puc enviar o us puc ajudar segons el que tingueu vosaltres. Jo, per exemple, tinc muntada un tipus de pista on, per exemple, hi tinc el micròfon que estic parlant. Aquí, per exemple, puc disparar playbacks. Amb aquest disparo l'iReal Pro, com us he ensenyat abans, que és els meus playbacks que disparo des de la tablet. Aquí tinc un teclat virtual, un piano, que seria aquest, però puc posar qualsevol altre. Vull dir, podríem canviar aquí i posar un altre tipus de piano o un altre que tinguem. Vull dir, no tinc diversos de preprogramats, normalment però fico sempre aquest que és el que sona millor, diguem, no? Aquest d'aquí, el de piano. És el que tinc més aviat. Bé, anem a tancar això, tanquem els plugins, deixem el que hi hagi posat. També el podem tancar, de fet, perquè queda posat. I ara, doncs, tornem a fer el que hem fet abans. Anem a obrir, en recordeu-se'n que per obrir un servidor Jamulus propi a ordenar on posa Jamulus, donar-li a Jamulus Server, i com que jo ja el tinc obert, us ensenyo el servidor com tinc obert. El meu servidor es diu Jam at Home, està dintre del gènere Jazz, i aquí teniu l'entrada, la benvinguda. Molt bé, el minimitzem i anem ara ja a Jamulus. Anem a obrir el Jamulus. Fixem-se també que la part de la configuració, aquesta vegada estic fent anar uns drivers que són del Reaper, que són propis del Reaper, i es diuen ReaRoute. Poses els dos d'entrada, els dos de sortida, entrada mono, sortida estèreo, qualitat alta, i ara doncs sí que fixa't que el buffer ja és molt més baix que abans, el jitter, el buffer també el deixo en automàtic, i ara mateix quan m'he connectat a la meva sala pròpia, fixeu-se que la latència és mínima, estic a 13 milisegons, això vol dir com tocar pràcticament en directe, és a dir, totalment en directe. D'acord? Anem a veure, per exemple, si ens podem connectar amb una altra sala per sentir-ho. Bueno, primer escoltarem, a veure, per exemple, una mica de playback. Sentim com sona el playback. Val? Jo ara estic silenciat per si en cas entrés algú que no molestés ni ell se molestés. Això seria el playback. Podríem posar també, tal com he dit abans, una mica del playback que tinc aquí al Reaper, que pots canviar i posar la pista que tu vulguis. Si anem a Jamulus, veurem que també està entrant tot aquí. Molt bé, ho pararíem. Podríem tocar el piano, podríem fer el que volguéssim o tocar qualsevol instrument, parlar, tocar, el que volguéssim. Llavors, anem ara a entrar en algun altre, com hem fet fins ara, anem a entrar en algun altre chat, en alguna altra sala de Jamulus. Per exemple, podríem utilitzar aquesta, que estan aquí també fent jazz, anem a veure-la. Hello, thank you for inviting. Estan parlant de moment, no estan parlant, no estan tocant. Yes, Mikaela. Però Suggestion. segur que estaven tocant fa poc. Anem a veure amb un altre que estiguin tocant. Anem a connectar, per exemple, amb aquests altres. Aquí estan tocant. Veiem que de moment només n'hi ha dos tocant. Un portuguès i aquest que no sé d'on és. Aquest és la bandera és de Polònia. És un polaco i un portuguès. Veiem que també hi ha un italià per aquí, un italià per aquí, un altre aquí, és a dir, jo que estic d'Espanya. Anem a veure si en trobem algun altre que sigui un altre gènere. Per exemple, anem a canviar el gènere i posem un gènere més estàndard. Anem a veure aquests. Look straight ahead and nothing but blue skies. Estan molt forts tots. Déu-n'hi-do com desafina aquest home. Val, anem amb un altre, a veure si en trobem un altre que afinin una mica millor. A veure aquest.
aquí no hi ha ningú ara tocant, tampoc. Bueno, provo un altre i si no, doncs ja està bé el que estàvem veient. Aquí n'hi ha d'italians també, a veure... Veiem que podem pujar i baixar els volums nosaltres mateixos, perquè aquí realment estan molt forts. Tu pots canviar els volums, canviar el panorama, etc. Bueno, i aquesta és una altra forma de treballar amb Jamulus, una forma una mica més complexa, però a la vegada més senzilla si us ensenyo o us passo la manera de com posar el Reaper perquè us funcioni amb Jamulus, això us ho puc fer. D'acord? Bueno, com sempre ja sabeu que si teniu algun dubte m'ho podeu preguntar per correu i sempre podem quedar a fer una videoconferència per explicar-vos millor com funciona tot. Vinga, fins ara.